Soc Joan Vilafrancesc, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, i avui volia parlar-vos de què és la ciència de dades. La ciència de dades és un camp interdisciplinari que abarca moltes disciplines distintes i que tracta d'extraure coneixement a partir de tota mena de dades. Per tant, al fi i al cap, la ciència de dades el que anem a veure és que tracta de convertir dades en enteniment. Vos vaig a tratar d'explicar un poc aquest camp en què es tracta, perquè és un camp que avui en dia s'utilitza en moltes disciplines distintes. L'important és, a partir d'un gran volum de dades, extraure el coneixement que ens permetís utilitzar aquestes dades d'una manera interessant. Per a poder fer això necessitem saber moltes disciplines distintes, com ara matemàtiques, estadística, informàtica, aprenentatge automàtic i també un poc de coneixement específic del camp en el que anem a treballar. La ciència de dades és considerada com el quart paradigma de la ciència. És a dir, ara el que anem a fer és no proposar un experiment i comprovar-ho empíricament, sinó que proposem una hipòtesi i les dades que existeixen en l'entorn són les que ens van a donar el coneixement per a saber si aquesta hipòtesi és verdadera o falsa. Quan parlem de ciència de dades, òbviament estem parlant de les dades en si. I aquestes dades van a sofrir un procés o un flux des que apareixen en el món real, són recol·lectades i es poden utilitzar. En aquest flux, el primer que anem a fer és tractar-les i fer un anàlisi exploratori, és a dir, veure com són les dades, quines són les parts interessants, quines són les parts que es poden descartar, quines variables interessen, quines no, i a partir d'ahí anem a construir el que s'anomenen models i algoritmes. Aquests models i algoritmes intenten expressar o convertir les dades en coneixement i després anem a gastar aquests models com a productes finals, és a dir, podem desenvolupar, per exemple, un classificador que a partir de dades noves ens dona de quin tipus són o un predictor i també podem comunicar els resultats del que hem descobert en les dades mitjançant visualitzacions o informes o interpretacions. Aquest seria el procés complet de les dades, però en tot cas, de què tipus de dades estem parlant? Doncs de tota mena. Estem parlant des de dades de comportament humà, que poden ser del nostre comportament quan naveguem en la web o del comportament físic, per exemple, en sensors biomecànics. Poden ser dades de transaccions bancàries, comercials. Poden ser dades mediambientals, per exemple, per estudiar el canvi climàtic. Poden ser dades geoespacials de quan ens moguem en el cotxe, o també poden ser dades textuals, el que escrivim de comentaris en blogs, o tota mena per exemple, en un metge, quan escriu l'informe d'un pacient, tot tipus de dades que estan escrites. Per tant, estem parlant d'una quantitat molt ingent de dades. És el que s'anomena normalment el Big Data. El Big Data es basa en tres pilars: un gran volum de dades, una gran varietat de dades i una velocitat molt alta en la que s'adquireixen aquestes dades. Per tant, la ciència de dades és molt interdisciplinària perquè tenim que saber fer totes les parts que van des de la recol·lecció de les dades, la modelització i la interpretació final. El professional que tracta les dades és el científic de dades i aquesta persona té que tenir coneixements en un gran nombre de camps, des dels camps més específics com poden ser les matemàtiques o la informàtica als coneixements específics del tipus de dades que està estudiant. Per exemple, podria ser medicina o ciències socials. Bàsicament, el científic de dades té que fer tres passos en aquestes dades. Descobrir les dades en si, és a dir, saber d'on té que treure les dades que li van aportar els coneixements que està buscant, accedir a aquestes dades, per al qual necessita coneixements de bases de dades i d'informàtica, i destil·lar aquest coneixement, és a dir, treballar en el coneixement o les dades en brut per a obtindre alguna cosa que es pugui interpretar.
Per tant, la ciència de dades parla de molts camps distints, des d'estadístiques, la visualització, que és molt important, mineria de dades, és a dir, com arreplegar aquestes dades, treballar en bases de dades, que és moltes vegades on estan aquestes dades, neurocomputing, que són unes tècniques específiques de tractar les dades simulant com funciona el cervell humà, el machine learning o l'aprenentatge automàtic, del qual parlarem ara en un moment, i el reconeixement de patrons. Per tant, un científic de dades realitza 3 passos en el seu treball. En un primer pas, el que fa és agafar aquestes dades de distints llocs i processar-les de distintes maneres, i sobre aquestes dades té que realitzar un model. Per a realitzar el model, primer planteja unes equacions de com estima o com pensa que funcionen les dades, estima el funcionament del seu model i l'evalua. Aquest és un procés interactiu perquè el científic de dades té que anar millorant el model i avaluant-lo fins a que es represente d'una manera prou aproximada el que està buscant o el que realment estan representant les dades. I una vegada ja tens el model, el científic de dades té que saber donar-li una explicació. Normalment el model funciona com una caixa negra en el que no sabem el que passa i, per tant, el científic de dades té que saber si l'explicació plausible d'aquestes dades és la que pertoca. Una part molt important de la ciència de dades és com anem a processar aquestes dades o com anem a treure els nostres models. De les distintes tècniques que hi ha per a fer això, les més importants són les que es basen en l'aprenentatge automàtic, o en anglès s'anomena el machine learning. Aquesta és una part molt important perquè el que es tracta de fer és augmentar el potencial d'extraure aquestes dades a partir del que tenim. L'aprenentatge automàtic funciona sense tindre que programar-lo de manera explícita. És a dir, l'aprenentatge automàtic tracta de, a partir d'unes experiències que se li donen a un sistema i d'una estratègia d'aprenentatge, és el propi sistema, sense que l'hagin programat específicament per a fer una tasca, el que depèn què és l'important i com funcionen aquestes dades. Per tant, tenim distintes maneres de treballar en les dades i, com vegem en aquesta transparència, podem combinar distintes tècniques d'aprenentatge automàtic en 3 tipus distints de problemes que ara passarem a comentar, com són classificació, predicció i generació, en altres tècniques que no són tan específiques, que també treballen en dades, per a obtindre una sèrie de resultats que abarquen tots els camps de la ciència. Els 3 problemes més importants dels que es tracta en l'aprenentatge automàtic són el primer d'ells és un problema de classificació en el que anem a intentar determinar d'una sèrie de patrons o d'una sèrie de dades que ens venen en el nostre problema, tenim que saber separar les que pertanyen a una classe a les que pertanyen a una altra classe. Aquest problema de classificació també es pot veure com un problema de segmentació. És a dir, tenim una sèrie de patrons o tenim una sèrie de dades que s'agrupen en una sèrie de patrons i tenim que descobrir aquests patrons quins són. Aquesta tècnica es gasta molt en segmentació, per exemple, de mercats. Un altre problema que es tracta molt en l'aprenentatge automàtic és la predicció. En aquest cas, tenim una sèrie de dades d'entrada i el nostre objectiu és predir què és el que va passar en el futur. Així hi ha moltes tècniques, moltes d'elles prou sofisticades, no són simplement una interpolació lineal, en el que anem a intentar saber què és el que va passar en el futur en les nostres dades. Un tercer problema que es tracta molt en l'aprenentatge automàtic és el problema de la generació. En aquest cas, tenim una sèrie d'entrades i el que tenim que saber és omplir un nou contingut seguint el mateix patró de les entrades que tenim. Aquest problema es gasta molt, per exemple, per a omplir matrius de dades o per a completar imatges. I després tenim un problema més avançat
que és el d'ajudar a la presa de decisions. Quan tenim un problema complex on no sabem quina és la sèrie d'accions que tenim que fer per aconseguir el nostre objectiu, hi ha una sèrie de tècniques que s'anomenen l'aprenentatge reforçat que tracten de calcular quina és la manera òptima d'arribar a un resultat. Aquestes tècniques són les que ha gastat, per exemple, Google en la seva competició per a guanyar als jugadors humans del joc Go, que és un joc prou complex i fins a fa molt poc de temps cap computadora havia aconseguit batir a un humà. Bé, doncs gastant aquestes tècniques d'aprenentatge reforçat podem programar un sistema, només diguent-li les regles del joc i ell mateix és capaç d'aprendre quina és la manera més òptima de poder guanyar. Vos he contat un poc com és la ciència de dades, de què es tracta, quins són els problemes que pot resoldre i per acabar simplement volia contar-vos un poc quines són les aplicacions que podien trobar avui en dia en la ciència de dades, que són moltíssimes. Per exemple, podríem parlar d'aplicacions orientades a la personalització de productes i serveis. Quasi tot el món coneix el servei Netflix. Netflix té un recomanador de quines són les sèries o quines són les pel·lícules que més li van agradar a cada usuari en base al que ha estat veient i el que ha valorat fins a aquest moment. Bé, doncs Netflix estima que en el seu recomanador ha obtès uns beneficis superiors al $1.000.000 sobre el no utilitzar el recomanador i simplement proposar a tots els usuaris els mateixos continguts. Una altra empresa que, òbviament, gasta moltíssim aquestes tècniques de ciència de dades per a fer una recomanació molt específica dels seus productes és Amazon. Amazon basa la gran part del seu negoci en adreçar al públic quins són els productes que més va comprar o que més probabilitats tindrà de comprar en base no només al que ha estat veient ell, sinó al que han estat veient altres compradors que han comprat el mateix. Un altre exemple que tenim de personalització podria ser una empresa que quasi ningú coneix, que és Cambridge Analytica, que és l'empresa que ha estat darrere de la campanya, per exemple, la campanya electoral de Donald Trump en Estats Units o la campanya del Brexit en Regne Unit. I aquesta empresa el que ha fet ha sigut personalitzar els missatges polítics a cada possible votant per a orientar el seu vot. I el que feia era no enviar missatges globals, sinó missatges molt personalitzats basats en l'experiència de cada usuari i el rastre que donava en les seues navegacions en internet. Però bé, a banda d'aquestes aplicacions pràctiques de personalització, la ciència de dades també és molt bona per a realitzar una optimització dels processos, perquè la ciència de dades ens permet treballar en una gran varietat de dades i a una velocitat que el ser humà és completament incapaç de processar. Tenim un exemple en l'empresa de paqueteria UPS que té un algoritme per a repartir els paquets en un trajecte determinat de manera òptima en el qual es pot estalviar, han fet estudis que estalvien una vora 100 milions de milles anuals de quilometratge i un estalvi econòmic d'uns $300 milions. Un altre camp en el que l'optimització és molt important és el que s'anomena avui en dia Smart Cities. És a dir, en les ciutats s'estan integrant una sèrie de sensors intel·ligents que ens permeteixen optimitzar coses com ara el trànsit, fent una reducció de les congestions de tràfic en vora el 15 o el 20%, i també s'està optimitzant molt el consum energètic.
veient quins són els punts que més consumissen, on fa falta i on no fa falta, en lloc de gastar la mateixa, per exemple, la mateixa potència lumínica en tota la ciutat durant tota la nit, podem optimitzar on cal gastar-la i on no n'hi ha que gastar-la per a poder tindre un estalvi. I per últim, una de les aplicacions més importants avui en dia que té la ciència de dades és el camp de la salut. En el camp de la salut trobem tota mena d'experiències positives en la ciència de dades, com per exemple la medicina personalitzada, que consisteix en no donar o no tractar a tots els pacients igual com fins ara, sinó saber, segons les característiques i la resposta estimada dels pacients, quina seria la dosi òptima que tenim que aplicar-li a aquest pacient. També podem predir el risc que pot tindre aquest pacient. D'esta manera, per exemple, el que podem fer és previndre les malalties, les malalties, en lloc de tindre que tractar-les quan ja s'han desenvolupat. I una ciència o un camp en el que també s'està evolucionant molt avui en dia és el de la imatge mèdica. Per exemple, IBM en el seu sistema Watson pot detectar tumors oncològics en una precisió que està vora el 90% dels millors experts en la matèria. De fet, la detecció o el treball en imatges radiològiques és un dels camps de la ciència de dades que està evolucionant més avui en dia i on més expectativa es té. En això acabem el nostre repàs a la ciència de dades, que com hem vist és una disciplina que cada vegada té més aplicacions en tots els nivells de coneixement i que ens va permetre en el futur avançar i millorar la nostra qualitat de vida.